A pocs minuts, per a les 9:30 de la nit del dissabte 5 d'agost, estava tot preparat per a la celebració un any més del sopar dels majors. Un acte ple de tradició i que és sempre un dels més multitudinaris de les festes de l'estiu. Abans d'agafar seient, s'havia de replegar l'entrepà i la beguda. I ja a les taules alguna cosa per a picar. Este va ser el menú que es va preparar per a les prop de 700 persones que assistiren. Este sopar dels majors és l'excusa perfecta per a gaudir d'una bona nit en companyia dels amics i raonar dins d'un ambient festiu. Us agrada vindre així perquè se passa bé i se fiquem en els amics i ho passem bé. Menys quan se passem per àvia. M'agrada molt este sopar, ja vinc un parell d'anys i és molt, molt bo i està tot molt bé. I molt bon ambient i de categoria. Ui, molt bé, ho estic passant molt bé. Sempre vinc a les meues cosines, a la meva cunyà, a les meues amigues. I m'ho passa bomba. I si fa anar avall, ballaré. No puc ballar, però ballaré. Així no, és que sí que m'agrada i vindré totes les dies, tots els anys, mentre es puga. Ui, estem passant molt bé, totes les companyeres, amigues, que venim tots els anys. I no volem faltar, perquè morir-se, perquè volem vindre tots els anys. Perquè així se passa molt bé en tota aquesta reunió i tot. De categoria, perquè allí naix una miqueta i veig a les amigues i a les cosines i a tots. I se passa de categoria, molt bé. Ha vingut en tota la quadrilla d'amigues, que ne som lo menos 30, m'agrada perquè això s'ha de fer tots els anys i que no s'acaba mai, mos falta el ball, i més avui ploguent, però... I bé, que m'ho passe molt bé. Com ja han sentit, esta és una nit esperada i que agrada molt a tots els que participen d'ella. A la taula presidencial van estar membres de la Unió de Pensionistes, regidors de l'Ajuntament i l'alcalde de la Pobla. Este sopar dels majors és una activitat organitzada per la Regidoria de Benestar Social. Efectivament, qui més se mereix sempre són els majors, perquè duen tota una vida de treball i tot és merescut per la constància, per l'alegria, quan es dones algo també, són molt agraïts i són l'exponent de la família, no? És com si ofertarem una nit a tota la família. Aquesta nit va ser prou completa, s'ha intentat que tinguin pues, un bon sopar, hem tingut la col·laboració del Banc d'Aliments per a completar el picoteo, la beguda, i l'Associació de Comerciants, després es farà un regal tradicional a la gent que és més major, l'home i la dona i el matrimoni que més hagi casat. I els més majors tingueren els seus reconeixements. Uns premis per ser els participants amb més edat i per ser els matrimonis que més anys duen casats. La dona més major va ser Consuelo Jimeno amb 102 anys. L'home més major va ser Manuel Llorenç Izquierdo amb 90 anys. I el Premi al Matrimoni amb més anys va recaure en el mateix Manuel Llorenç Izquierdo i la seva dona Pilar Moya. I el matrimoni format per Jesús Pons d'Esco i Amparo Márquez Tellés, tots dos amb 63 anys de casats. Però el convidat inesperat de la nit va ser la pluja. Una típica tempesta d'estiu va deslluir la velada i va impedir l'actuació de Boro. L'aigua que va caure va fer impossible el muntatge de l'espectacle i la gent es va haver de conformar amb les actuacions baix la coberta del mercat, els grups de la gimnàstica saludable de Bétera, Benaguasil i La Pobla.